uns lectors duríssims, ferotges, que si una cosa no els agrada no tenen cap problema en dir-t'ho, que no et llegeixen per cap motiu més que perquè la història els enganxi, per tant t'ensenyen moltíssim. I aquest llibre els genera una quantitat de dubtes i de qüestions que potser d'altra manera no s'haguessin plantejat, que són fantàstiques. El llibre, el primer llibre que va fer i per què? Si hi hauria una segona part. Quina feina era la del director d'un centre d'internament i què sent davant dels nois i noies del centre.